En un primer moment, aquesta setmana volíem dedicar la secció exclusivament al tema, a un tema també preocupant. Ha estat la informació que ens arriba sobre la realitat d'Itàlia les últimes setmanes que ens ha portat a realitzar una anàlisi més profund d'aquests fets i dels efectes d'aquesta estructura en la que vivim. La ruptura del sistema, la pèrdua de valors i els efectes de la crisi econòmica sobre les persones cada vegada són més visibles. I els estats, amb els seus respectius polítics, canalitzen magistralment la ràbia i la impotència de la població cap als sectors que els interessa. Com hem vist fa un moment, els mass media són l'eina mestra per atacar moviments socials, criminalitzar diferents col·lectius, immigrants, etc. És ben sabut aquella que diu que bé, aquí hi ha treball, però la culpa és d'aquell pobre desgraciat que treballa 15 hores al dia i, no, i per cobrar 4 duros. O l'altra que diu que la taxa de delinqüència està pels núvols perquè és culpa d'aquells nouvinguts que tenen una cultura que no és compatible amb la nostra i que, per tant, són els culpables. No? Potser sí, la culpa és dels demés, però dels demés pasta. Anem al tema. Aquesta que veiem en pantalla és la imatge de la porta del CIE, el Centre d'Identificació i Expulsió de la ciutat de Torino, a Itàlia, el passat 10 de desembre. L'inici d'aquests fets es remunta al 2 de desembre, quan un intern malalt va ser agredit per la policia amb l'excusa d'haver demanat assistència sanitària amb massa insistència. No? L'ambient entre els interns va començar a escalfar-se en aquell moment fins a arribar al dia 8 de desembre, quan una cinquantena d'immigrants van decidir començar una revolta que acabaria amb un intent de fuga. Aquests van ser reprimits per la policia amb gasos lacrimògens, amb cops de porra, aigua a pressió. El resultat, segons les dades facilitades pel CIE, 3 ferits, un noi amb cops, un intern amb cops de porra al cap, un policia i un carabineri. El cas és que, arrel d'una llei sorgida del passat 1 d'abril, Maroni, aquest personatge que veiem en pantalla, exdiputat de Lliga Nord, un partit similar a la Plataforma per Catalunya, per exemple, i ministre d'Interior fins fa 4 dies amb el govern de Berlusconi, va prohibir l'entrada als CIEs de qualsevol tipus de periodista o persona que no sigui o parlamentari o treballador de determinats grups humanitaris, o fins i tot va prohibir l'entrada en algunes seccions del centre als mateixos treballadors. Anem a veure un petit vídeo que ens explica els fets més extensament. La impossibilitat per la lliure informació i accés a llocs de concentració no voluntària de les persones no només limita el dret dels ciutadans a saber, sinó que reafirma el clima de sospiteig existent sobre l'activitat en aquest tipus de centres. Mentre el dia 9 de desembre els treballadors arreglaven els desperfectes ocasionats la nit abans, els interns van començar una vaga de fam en diverses àrees del CIE, que va durar tot el dia fins a les 10 de la nit, moment en què els detinguts de l'àrea blanca i de l'àrea groga van començar a picar les seves sales i van acabar la protesta incendiant llençols i matalassos abans que la policia carregués dins les habitacions, altre cop amb aigua a pressió, gasos i agressions vàries. Tot això succeïa 2 dies abans de l'atac per part d'un grup de ciutadans de Turí a un campament d'etnia gitana a les afores de la ciutat. El cas és que una noia de 16 anys s'inventava que havia estat violada per dos romanesos, fet que va provocar l'acte racista. 2 dies després, un extremista d'ultradreta en un mercat de Firenze disparava i matava a 3 senegalesos. Veiem el vídeo. Després de l'atac racista rebut el passat 11 de desembre. Amnistia Internacional ha fet un comunicat declarant que l'incendi de roulots i barraques on vivien persones d'ètnia gitana provenents de Romania s'havia organitzat durant una manifestació el 10 de desembre per part d'un grup d'habitants del mateix barri. El que volien era mostrar solidaritat amb els fets en relació amb una noia de 16 anys que havia denunciat a la policia haver estat violada 2 dies abans per 2 romanesos. La noia ha declarat que la seva denúncia era falsa i ha demanat excuses públicament. El dia abans de la protesta havien estat repartides octavetes on s'invitava els habitants del barri a netejar la zona on era present l'assetjament romanès. Per què no, loro no pensato que ci sono tanti bambini qua, che sono vedi, la bambina è piccola. Come pensavano, guarda la bambina, questi uomini sono tutti, siamo tutti uomini, non è che siamo animali. Dove dormo io adesso? Non c'è più copertine, non c'è più letto, non c'è più baracchina. 500 participants a la manifestació haurien pres part de l'atac, on no hi va haver cap ferit després que la policia hagués desallotjat l'àrea moments abans.
El que és més estrany és que poguessin desallotjar la gent per no aturar la crema del campament. Una ragazza que vi volontato de 16 anni, ma non lo sappiamo niente. Ma lui pensava che eravamo noi qua. Ma noi non eravamo, non c'entriamo niente noi qua, a questa storia. E loro perché è arrivato per noi? Cosa ha fatto noi di male? Che ha ucciso qualcuno? Ha preso qualche italiano sulla strada, l'ha preso qua, l'ha mandato qua in questo campo per lo facciamo uccidere? No. Otto, dieci anni di politica dell'odio. Noi abbiamo visto una destra molto feroce, un attacco molto feroce abbiamo visto, specialmente anche da parte di alcuni membri del governo che si potevano permettere di insultare gli immigrati gratuitamente alla televisione pubblica. Questo accade solo in Italia, perché in qualunque altro paese verrebbe denunciato. C'è questo clima, un clima di intolleranza. Io dicevo, ho paura della crisi, perché la crisi aumenta le tensioni sociali e su questo la politica è stata latitante. Sono lì, no, questi immigrati li dobbiamo integrare, però più di questa parola integrare non fanno niente. Noi abbiamo i figli nati qui, dove sono considerati stranieri. E l'altro giorno anche a Torino è successo quel che è successo. A questo punto queste persone possono approfittare di un clima molto avvelenato per fare questi atti di barbarie. E veramente quello che è successo oggi è veramente drammatico. Aquestes actituds i formes de fer feixistes auguren un futur social cada cop més destructiu i caòtic. Aquí, per exemple, tenim Plataforma per Catalunya que, de no ser perquè finalment han fracassat, tindrien veu en les decisions parlamentàries. Vist el que tenim entre mans, seria bo que tots ens conscienciéssim sobre aquests fets, ja que, si més no, comença a ser preocupant que partits com aquest acabin comptant amb 108 candidatures a les passades eleccions. No? Candidatures amb dirigents com Carlota Sales, de Granollers, que ens il·lustra amb declaracions com aquestes que veiem. Tiro en la cabeza i se acabó. Sobren les paraules. Bé, esperem que us hagi agradat l'Observador de la Informació i que reflexionem cap a on ens estem dirigint amb aquests mitjans pèssims que tenen audiències de milions de persones i que es dediquen a jugar amb la vida dels demés. O aquests polítics molt amics dels primers que fomenten la violència i la xenofòbia entre cultures. Espero que tingueu la sort de passar unes bones festes i fins aviat. Bé, i fins aquí el Contrainfos d'avui. Abans de despedir-nos, volem recordar-vos que pararem fins passades les festes nadalenques i us volem desitjar a tots un bon any nou. Seguidament, us posarem a sota uns links d'interès de diferents web, ràdios i altres mitjans informatius alternatius i us recordem que ens podem seguir al Facebook i a Twitter sota el nom de Contrainfos. Fins aviat! Fins aviat!